Déu-n'hi-do. Bueno, una ruïna més. Comencem forts, No està mal. Ara, La tercera ruïna és doncs per... Míriam Lara. Míriam Lara. Hola, Míriam, què tal? Com estàs? Bé, una mica nerviosa. No necessari. Passa ràpid. Vale. D'on ets? D'aquí, de Berna. I- Bueno, soc de Cornellà, que això és una ruïna també en si mateixa. Home, no. Home. No, tot bé, Llobregat a tope. Si fos... Ara, veus? Sí, ara M'encanta que és la frase i la contrària Aquesta és seguida. l'actitud. Tota aquesta gent sol del Llobregat? No, és No, per no hi patir, nadie. no? Hi ha algú de Cornellà que aplaudeixi, algú de Cornellà? ¡Vamos! Però si estàs molt orgullosa. Perquè... Ja, en el fondo sí, no sé què. Sí, no? I a què et dediques? Soc profe de pilates. Profe de pilates. Home. Molt bé. Molt bé. No he anat mai a una classe de pilates, evidentment. La gent ja ho sabia, Fixa't que... Doncs explica'ns la teva ruïna. Bueno, doncs la meva ruïna va passar el 2018. Un dia anava caminant pel carrer i em vaig trobar un anell al rotllo Gollum. Així, sí. Rollo Gollum, un anell. El primer que et penses que ets Gollum, del Senyor dels Sí, Anells. digo, Molt bé. bueno, pues I ara has mira, d'emprendre el camí, pues me está no? pasando a mí, o sea, Clar, sobre clar. la Tierra Media. Vale, i ostres, però el vaig veure així de lluny, vaig aprovar, era un anell bastant gros d'or. I Hòstia. vaig dir, pues, bueno, pues, Mi puta tesoro. madre, però quedo... A veure, el vaig agafar i vaig pensar, què haig de fer amb això? Protocol d'emergència en aquests casos, vaig a la policia, jo què sé, què has de Però com fer? se sap que és d'or? Perquè se era sap? gros Perquè és- i passava bastant. Perquè i era vaig dir, gros. Bueno, Sí. tenia pinta. Era Piques de rotllo Cornellà, un... També. Ja tu sabes. Va. Era un Sí, sí, segell, sí, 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 saps? I vaig dir, bueno, pues, mentre que pensava què feia o què no feia, anava cap a casa i anava pensant, a veure, no em jutgeu, ¿vale? No ho faré, ja ho hem fet. Jo estava molt malament de pasta. Yes. I vaig dir, mira, que decida el destino. Yo en casa buscaré cuánto va el gramo de oro. Que és una recerca al Google, no? Que de sobte veus que està en lila, ja ho has buscat en algun moment. ¿Cuánto vale? Tu no ho recordes. ¿Cuánto vale el gramo? Yo no te hablo. Dic, jo busco quan va el gram d'or i el peso. I la intercedència entre aquestes dues dades decidirà per mi. Va. Ja està, no seré jo. La moral la deixaré aquí. Quin era el preu? El preu eren uns 20 i pico al gram. I llavors dic, bueno, i vaig treure la balança, el vaig pesar i feia... Una balança que tu tens de... Una balança de pesar. cuina, sí. Muy Sí, bien. no, Breaking Bad tampoc. Sí, no, I el vaig pesar 9 grams, feia. 9 grams. I 9 vaig grams, dir... 9 per... 22 o 23 No, per estava. 20... No, per... Imagina't. Salva més. És que això és un preu que és que no el puc ni dir. Em va ser molt Triga't greu, 10 però minuts. vaig dir, mira, me lo voy a vender. Ja decidit. Em sap ja greu. està. No passa res. Total, en aquell moment nosaltres havíem de viatjar a Argentina, perquè el meu marit és argentí, Mhm. i havíem decidit anar a conèixer la família i tot això. Jo estava molt fumada de pasta i m'havia hagut de vendre el cotxe per poder pagar el bitllet, o sigui, era No fatal. descusis més. De veritat. Que sí. No passa res. Jo m'hagués quedat igual. Que vaig dir, clar, perquè si tu el vens, que jo sàpiga, no sé si he vist moltes pel·lis, però te demanen les dades quan tu vens una joia, Ah, no? sí? Però què et fan el DNI de Clar, l'anell per si quan és el compres? robat o alguna cosa. Ah, I jo clar, vaig clar. pensar, Vols dir? hòstia, que marrón. I vaig pensar, per què no el venc a Argentina? bueno, ja, escolta, Uau. Brillant. Brillant. Ostres, una ment criminal aquí, increïble, ja, escolta. està Netflix ja comprant els drets, això. Dic, vale, mira, me'n vaig a Argentina, com qui no quiere la cosa, perquè ja te'l venen, o sea, l'or es ven en dòlars. Mhm. I vaig dir, Ja comences a saber moltes dades. Sí. en el fons és un plan rodó, perquè com jo estava molt fumada, dic, amb aquests dòlars que tregui, pues estaré el temps allà, perquè Clar. realment estava molt malament. I vaig dir, vale, pues és un plan sin fisuras. ¿Qué puede salir mal? A part de tot, què pot sortir? Pues aquí estamos explicando lo que salió. Entre que sortia a l'avió, no, que faltava un parell de mesos pel viatge, viatjàvem a l'estiu, allò que van passant, qué mala suerte tengo, qué mala suerte tengo. Sí. Però dius, casualidad. Total, que un día amb la risa dèiem, mira que si tiene una maldición en el anillo, digo, hombre, no lo creo, ¿no? No. Maldición, busca maldición, anillos. Maldición anillo. Años, maldición no voy a por tener gramo, suerte. por gramo. Bueno, arriba el dia de viatjar. Agost, tormenta elèctrica.
molt de retard, no sabíem si podríem sortir, al final vam estar un dia de merda d'aquests aeroports, de no sé si podràs viatjar, si no... Tu tot això, l'anell el portaves posat durant aquell No, el temps? portaven al monedero, perquè és que era molt lleig i a més era molt gran, no m'anava... Ah, ja. Però no, lo llevaba como rollo bien preciado. Sí, ben guardat, ben guardat. No te'l robessin. No me'l robessin. Hi ha molt quinqui, hi ha molt de quinqui per aquí. Bueno, i total, al final es va donar la situació que ens van canviar el vol, canviàvem d'aerolínia i en comptes de fer París-Buenos Aires, podíem fer Madrid-Buenos Aires. Bé, qué suerte hemos tenido, qué bien. No està mal ahí, no està mal ahí. Bueno, va. Total, vam tornar, pugem ja a l'avió, aquello que va haciendo se'n va escapant i dic, vale, ya de aquí a Buenos Aires ya todo redondo. Comença l'avió a embalar-se, comença a enlanar-se i de cop frenazo de golpe, tot aquí, así, però què està passant? Com els dibuixos aquells que tothom està feliç, no? Però sense estar feliç. Clar, però i en plan, ¿Qué ha pasado? ¿qué coño está pasando? Abans d'enlairar-se, suposo. Però ja estava una mica com... Sí, se va fer com... Va ser com... Ai, que m'he deixat les claus, el pilot, que m'he deixat les claus. Clar, de cop, xum, s'apaguen les llums y todo el mundo como, ¿estamos muertos? ¿Qué ha pasado? y de cop s'escolta, estimados pasajeros, hemos tenido mala suerte. Molt tècnic, Molt tècnic el pilot aquí, Y yo ahí como mierda. El pilot... Pero t'ho juro que va ser així. Hemos tenido un golpe de mala suerte. Y así, amb aquesta cara de what the fuck, diu, una bandada de patos se nos ha metido en el motor y lo ha destruido, no podemos volar. Dic, vale. Hòstia. Però això a Madrid, una banda... No, a Barna abans de sortir a Madrid. Sí, si arriba a passar a Madrid hagués sigut un pal, però bueno, si arribem a enlairar ja ni te cuento. Bueno, Home, sí, com... I ni te cuento literal. De fet, vau tenir bona sort. Vam tenir sort, la veritat és que sí. Però bueno, el cas és que aquell dia ja, evidentment, després d'estar moltes hores, tot el dia pràcticament no vam poder volar, vam haver d'esperar més hores per la maleta, bueno, ens van canviar el vol per no allargar-ho cap al dia següent. El dia següent vam poder volar, vam arribar a Buenos Aires, tot bé, tal. Sí. Total, jo aquí ja dic, bueno, estic sense un puto duro, pero yo tengo mis activos aquí, así que no tengo ningún problema, todo va a ir bien. Mis activos. Jo està començant a parlar com una traficant, Jo llevo mis activos en la cartera, ja. Mis activos. Parlant ja... Amb accent ja de Pablo Escobar, Ja... Total, que arriba el dia d'anar-ho a vendre. Allà hi ha un carrer que és tot per vendre coses d'or i tal. En fin, nada, vamos un poco acojonados, pero arribem allá, nos abren con la seguridad aquella de la parra, y al señor, digo, mira, traigo este anillo para vender. Perfecto, venga aquí, siéntese, lo peso, tal. Mire, esto, a como está el oro hoy, le va a salir por esta cantidad en dólares. Claro, més del que jo m'havia... Aquell dia estava més alt, a més en dòlars Argentina, com estava el peso en aquell moment, era com, soy puta rica, saps? O sea, Sí. jo feliç. Això és un telèfon que m'has posat aquí. No, m'ha sortit el pla rodó, superbé. I em diu, un momento, antes de proceder, por protocolo, tengo que hacer esta prueba, que es que yo he hecho esta gotita de este líquido en este anillo. Si es de oro no hará nada. Y si reaccionas, que no es de oro. Y yo, prueba. Yo confío. Ponte un chupito de esto si quieres. Que pot sortir malament. Yo confío totalmente en mi amigo. O sea, ¿qué puede salir Que mal? vingui una bandada de patos. Què pot passar aquí? Total, que fa el tio així i fa l'anell. No. Diu, es falso fuera. Així que sí, l'anell era fals. Tot això per res, perquè evidentment me dieron una patada en el culo i gràcies. Em vaig quedar sense pasta ni res. I, bueno, per acabar aquesta història, la cosa és que jo, no sé per què, no el vaig deixar allà, me'l vaig tornar a Barcelona, al vol de tornar a Vas tornar a pujar a un avió amb aquest anell, Sí, porque vaig pensar, no sería una maldición. Y bueno, como final de esta historia es que en 2 meses se murieron 2 familiares míos. Hòstia, per favor. Però escolta'm. Una cosa, l'has portat avui? No passa res. El mateix dia que tornàvem del tanatomi, vam anar el meu marit i jo, rotllo Sam i Frodo, i el vam tirar al container, en plan, tu i jo, que vuelva al destino, no quiero saber nada de esto. Si trobeu un anell, no l'agafeu. Aplaudiment per la Míriam i la seva ruïna. Gràcies, Míriam. Més ruïnes, no? O què?